És hora de fer balanç d'esta 49a edició de la Fira del Llibre i parlem a Jesús Figuerola, president de l'Associació d'Editors del País Valencià. Hola. Jesús, benvingut. Dins d'unes hores es tancarà esta 49a edició de la Fira del Llibre i és hora de fer aquest balanç. Èxit de públic, l'oratge ens ha acompanyat. Quines conclusions podies arribar d'esta 49a edició? Tu has dit dos que jo crec que són importants. Una, però ara el professional. L'oratge ha sigut fabulós i l'assistència de públic també. Jo crec que per primera vegada, i això ho sabran més els llibrers, que són els que podran donar-nos xifres exactes, però per primera vegada des de fa uns anys n'hi ha alegria en les casetes, n'hi ha moltíssima gent que està comprant llibres. Jo crec que això és una cosa de la qual ens hem de celebrar. Jo crec que això és una primera valoració important. Una segona valoració important pel que fa al sector editorial en concret, al sector editorial valencià, és l'amplíssima presència dels editors valencians i dels autors en els quals nosaltres treballem. Jo crec que no podria donar una xifra exacta, però una grandíssima part de les presentacions que s'han fet al llarg d'estos dies, hem de pensar que n'hi ha 7 espais expositius al mateix temps. N'hi ha moments que se fan 7 exposicions al mateix temps. Una gran part de les exposicions que s'estan fent promogudes des de les editorials valencianes. Sí, podem donar fe d'allò. Per este sofà on tu has d'estar en aquest moment han passat pràcticament un nombre molt important d'escriptors i d'editors valencians. Sí, podem dir que a la Fira del Llibre són tots els que són i estan tots els que estan. Clar que sí, i a més jo crec que n'hi ha una cosa important, i és que en això se veu d'una manera clara dues coses. Una, que el sector editorial valencià és un sector que està viu, a pesar de la crisi i a pesar de que el valencià, bueno, també editem en castellà, però el valencià és una llengua molt minoritzada, però és un sector que està viu i és molt dinàmic. I dos, que n'hi ha molt bons autors en esta terra, que n'hi ha molt bons autors que enganxen als xiquets menuts. Les presentacions de llibres infantils de les editorials valencianes tenien una quantitat de públic realment extraordinari. S'està fent un bon producte d'autors valencians i d'editorials valencianes. Jo crec que aquesta és una línia que cal cuidar. La Fira del Llibre és el moment de visualitzar? Clar, és el moment de visualitzar. Per què? Pues perquè, dissortadament, a les llibreries n'hi ha una gran invisibilitat durant l'any del llibre en valencià, del llibre de les editorials valencianes i en valencià. I en canvi, en aquest espai, si te passeges, veus des de la carpa dels editors, que és el gran espai del llibre de les editorials valencianes, però també veus que n'hi ha moltes llibreries que han arribat a acords amb editors i allí estan els seus fons editorials. En aquests moments tu te passeges per les casetes que n'hi ha en esta fira i veus una gran quantitat dels llibres de les nostres editorials. Quins reptes té el món editorial valencià en aquest moment? Jo crec que n'hi ha molts. Alguns nosaltres no podem intervindre directament. Jo crec que n'hi ha un que té tot el sector editorial, que és superar la crisi, i això evidentment no depèn de nosaltres. Un altre és tot el repte d'aconseguir que hi hagi un model de negoci al voltant del llibre digital, que en aquests moments no l'hi ha, i això és un repte que tenim com a societat, i ahir va des del projecte de llei de la propietat intel·lectual que està elaborant el govern fins a totes les mesures que se puguen fer per intentar que això sigui un model de negoci viable. Però després, així a casa nostra sí que tenim una cosa, i la diguem moltes vegades, i l'any passat, tan tard com fa un any justament, ho estaven dient. Necessitem elaborar un autèntic pla de foment del llibre i la lectura. Per què? Pues perquè no l'hem fet mai. No l'hem fet mai. Hem fet moltes actuacions disperses, algunes molt boniques. Les biblioteques fan moltes coses, les llibreries fan moltes coses, les editorials fan moltes coses, però no existeix un pla de foment del llibre i la lectura. I la realitat és que estem per baix de la mitja d'Espanya en índex de lectura i estem molt per baix en quant a lectura en la llengua pròpia. I això són dues realitats que cada any que venim a este sofà ho diguem i toca que se faci. Jo sí que crec que estem un poquet en la bona direcció i que crec que està augmentant el sentit
el sentir de molta gent de que realment ahir ens juguem tindre un país més culte i tindre un país més normal, que la lectura és un dels indicadors del progrés social d'un país. Nosaltres estem a la cua, hem de canviar això. Esperem que es canvi i pronte. Esperem que es canvi. De moment, el que sí que és pronte és 2015. 2015, perquè avui, l'últim dia de la fira de la 49 edició, avui 2014, ja estem pensant en el 2015 i estem pensant en la 50a edició, la 50a edició de la Fira del Llibre de València. Perspectives de futur, que ja s'està coguent alguna cosa? Jo crec que així, això són els llibrers els que són els que encapçalen això i els que dirigeixen això, però jo crec que no passaran ni 2 setmanes que se farà una valoració d'això i se començarà a treballar en la següent, perquè realment la 50a és una fita històrica, són de les més antigues que n'hi ha a l'Estat, aquesta Fira del Llibre. Jo crec que això és una fita històrica. També vull dir que pel camí entre aquesta fira i la de l'any que ve, que serà la 50a, tindrem també en col·laboració amb els llibrers, els editors i altres, per exemple els escriptors, tindrem una cosa que és la segona plaça del llibre, que és la Fira del Llibre en València, que la tindrem a la tardor, perquè jo crec que una de les maneres de promoure el llibre és visualitzar-lo, que el llibre arribi, que siga normal, que estiga sempre sent una notícia. La plaça del llibre va néixer en aquesta idea i està clar que va continuar la plaça del llibre. Aleshores, jo crec que també pot ser un bon moment per a reflexionar, per a veure com funciona aquesta segona plaça, perquè la primera va ser un èxit, que fins i tot jo crec que supera les expectatives de la gent que la va muntar. Bueno, doncs això serà un bon moment també per analitzar si aquesta pujada de la venda, aquesta alegria, realment s'està consolidant. Es quedem en aquestes 2 idees i ja convoquem els lectors, convoquem els valencians, tant a la segona plaça del llibre, que es farà en la tardor, com d'ací, dins d'un any, així al Jardí de Vivers, en la 50a edició de la Fira del Llibre. Clar que sí. Jesús, un plaer i esperem que algun dia arribi i que no siga massa tard i se pla de la lectura. Jo crec que haurà d'arribar abans del 50 aniversari de la Fira del Llibre. Anem a pensar que l'any que ve, en aquest sofà, direm que ja el tenim. Val, direm això. Molt bé.